Hola, sóc el Jordi Brunet, m'encarrego de producció i regidoria d'espais del Festival DA i us volia recomanar la pel·lícula El camí més llarg per tornar a casa, de Sergi Pérez. Conec a molts dels actors, em va agradar moltíssim, penso que és molt inquietant i molt angoixant en alguns moments i crec que no us la podeu perdre.